no salías a grabar. Pim, si te he dicho que salieras. Què tal? Bona tarda. Moltes gràcies per ser aquí en aquestes converses des del confinament, aquest confinament que estem patint tots plegats, i deixeu-nos enviar en primer lloc una abraçada immensa a tota la gent d'Igualada, la Conca d'Òdena, que de tots els que estem confinats són els que estan passant-ho pitjor. Per tant, des d'aquí, doncs, aquesta abraçada solidària per tots plegats, i evidentment també per totes les persones que s'hi estan deixant la pell, pel personal sanitari, per totes aquestes metges, infermeres, infermers, metgesses, tota la gent que ho està donant tot, i també totes aquestes persones que estan fent treballs essencials i que cada dia se la juguen amb tanta valentia per tal de que tothom pugui tenir accés a aquests drets més bàsics. Som aquí precisament avui amb aquesta conversa de luxe. De fet, des que vam començar aquesta setmana aquestes converses del confinament, més de 2.000 persones han anat seguint les diverses converses que hem anat fent. Ens fa molta il·lusió aquest seguiment. I avui, a més, doncs, ens fa molta il·lusió. Connectem, jo soc a Badalona, confinat a casa meva, i connectem també amb la Gabriela Serra, activista coneguda per tots vosaltres. Hola, bona nit, Gabriela, des de Santa Coloma de Gramenet. Com estàs? Bona nit, confinadeta. Molt bé. I també connectem en aquest cas des de Barcelona, al barri de Gràcia, on tenim en Guillermo Martínez Vela, el director del diari de la revista Jueves. Guillermo, què tal, com estàs? Doncs aquí confinat també. Quin remei. Doncs sí, el remei que hem de compartir entre tots, no?, aquesta situació. I per això, com us deia, aquesta voluntat de no deixar que, malgrat el confinament, no puguem seguir parlant de tot, aquelles coses que creiem que són importants, aquelles coses que entenem també que serveixen per enfortir les nostres societats. Per tant, avui farem una conversa sobre això, sobre drets civils, sobre llibertat d'expressió, sobre la corona, sobre els militars, sobre com la gestió d'aquesta situació, i veure si podem treure l'entrellat de tot plegat, o si més no, apuntar algunes idees interessants. Deixeu-me, en primer lloc, que us preguntava com estàveu. Guillermo, com es fa, com esteu portant des del Jueves aquesta situació d'estar confinats, i, per tant, com us ho feu ara mateix? Doncs mira, aquesta setmana és el primer número del Jueves de la història que l'hem fet 100% elaborat des de casa, tots els redactors, l'equip de redacció, l'equip de maquetació, els dibuixants, que normalment els dibuixants treballem, estem acostumats a treballar sols a casa, som una mica monjos cartoixans, i diguéssim que ja estem entrenats, no?, per aquesta mena de situacions. Però aquest, el que ha arribat avui als quioscos, el Jueves que ha arribat avui als quioscos, que estan oberts, per cert, és el primer que ha estat elaborat 100% de forma remota, que no sé molt bé com ho hem aconseguit, eh? No les teníem totes. De fet, és important assenyalar, eh? Els quioscos estan oberts precisament perquè la informació, i en aquest cas que a la gent li pugui arribar també l'opinió crítica des de l'humor, i en aquest cas des de l'humor gràfic que fa el Jueves, i també la resta de mitjans de comunicació que es troben als quioscos, la informació és un servei també essencial en una democràcia, precisament per enfortir aquestes democràcies. Segur que avui en podrem parlar molt. I tu, Gabriela, un activista com tu, com tu fas per estar entre quatre parets tancada a casa? Com es fa aquest activisme des del confinament? Doncs és molt complicat, perquè a més jo i els ordinadors i la telemàtica i l'informàtica i tot això som molt poc amics, i ara me'n dono compte que és una eina que em seria molt, molt útil. Però sobretot ho visc amb molta tristesa, perquè jo visc al costat d'una escola. Una escola que sempre hi ha remor dels horaris de pati, dels nanos quan entren, quan surten, quan pugen, quan baixen. I al costat d'una placeta on, ara que ja és una mica més clar, on moltes famílies porten els nens a jugar quan surten del col·le, perquè viuen en pisos de 50 metres, de 40 metres, de 60 metres. I ara hi ha un silenci sepulcral que em produeix una gran angoixa, perquè penso tota aquesta canalla estan tancats en aquests pisos, estan tancats en aquestes cases sense potser entendre la gravetat del que s'està vivint, sense poder entendre a certa edat el per què,
amb unes mares, substancialment, i pares, que no tenen més remei que fer miracles perquè aquestes criatures estiguin tranquil·les, i això em produeix molta angoixa. No estem pensant amb els petits, no? I amb les petites. I això se'm fa molt dur. Fins i tot quan pujo al terrat, que he hagut de pujar un parell de vegades a estendre la roba, i veig tots aquests terrats buits, penso, i no podríem fer alguna cosa d'alguna manera, organitzar-nos d'alguna manera, encara que sigui posant-los en bosses de plàstic, però que puguin pujar, que puguin veure la llum. Hi ha nens que, i nenes que no veuran el sol durant molt de temps, perquè aquest virus és classista. Aquest virus no ataca igual a tothom. Aquest virus és classista. Aquest virus fa més mal a qui menys té. I aquest virus ataca més a qui menys té. I, per tant, això ho hem de tenir molt en compte i els nostres governants han de tenir molt en compte que, tot i que estem confinats, no tothom estan entomant aquest confinament amb les mateixes possibilitats i amb les mateixes condicions de serenitat, de un suport emocional, de totes aquestes coses, totes aquestes cures que es necessiten, no? He dit això. Jo el Guillermo el veig bé, però... Doncs, Gabriela, jo crec que tens tota la raó. Aquesta crisi sanitària està evidenciant moltes coses de sistema, moltes coses que fins ara potser romanien una mica ocultes o que no volíem, diguéssim, adoptar. De classe i com de mal distribuïdes i distribuïts estan els recursos en aquest món, no? Bé, això potser és una de les reflexions que haurem de fer més endavant, perquè jo penso que aquest confinament el viurem diferent, però tothom tindrà un nivell de repercussió claríssima. Ara bé, el que sí que serà substancialment diferent serà quan sortim d'aquest confinament. Quan sortim d'aquest confinament, tota la gent que quedarà a l'atur, tota la gent que no tindrà feina, tota la gent que s'haurà de buscar la vida en una situació més de crisi que sabíem que venia ja una crisi, el coronavirus serveix per engrandir, per aprofundir la crisi, quanta gent, si no es prenen mides concretes, si el govern no és capaç d'arbitrar bé això, quan s'aprofitaran per tancar, per fer fora gent, com ja està passant, de fet, que hi ha moltes persones que no estan guanyant cap diner. I tornem a lo mateix. Els treballs més humils, els treballs necessaris, imprescindibles, però que porten endavant la gent més senzilla, no? I això s'ha de tenir en compte, per això és lamentable que estigui tant a prendre mesures tan importants com és pensar en els sectors més vulnerables i pensar precisament com som capaços de donar un xic d'esperança que tindran demà, vull dir la setmana que ve, que tindran una renda garantida, que tindran un suport emocional si tenen problemes a casa, que tindran una sortida evident si no poden anar a comprar, o sigui, com fem perquè la gent més vulnerable, socialment, físicament i econòmicament més vulnerable, puguin mantenir un xic d'esperança, no? També aquesta crisi, els governs, n'hi ha que s'han posat una mica les piles i que estan dedicant recursos, potser n'haurien de dedicar més, no? Potser no n'hi ha prou, però estan dedicant recursos als més desafavorits, als més vulnerables.
què passarà quan tot això acabi? Aquesta situació d'excepcionalitat, de què estem parlant? Quan parlem d'excepcionalitat, a què ens referim? A la crisi del coronavirus o a ajudar els més desfavorits? Perquè sembla que només ens en recordem d'aquests desfavorits quan la situació és tan extrema. Què passarà quan s'acabi aquesta crisi sanitària? Seguirem ajudant aquesta gent? Ens oblidarem? Passarem pàgina? S'ha de debatre, s'ha de decidir. S'ha de decidir fer una renda garantida universal, una renda mínima garantida universal per tots, per tothom, homes i dones, perquè si no, no garantim el demà, no el garantim per res. Per tant, jo penso que en aquests moments aquesta és una de les reflexions que s'hauria de fer de manera punyent i de manera clara i una de les mesures que hauria d'estar ja sobre la taula. Perquè, com tu dius, no és només garantir els sous ara, no és només garantir que arribi diners a la gent que està víctima dels ERES, no és només això. És pensar en què passarà quan passi la crisi, perquè quan passi la crisi pararà la crisi sanitària, però no pararà la crisi laboral, la crisi econòmica i les crisis que estan patint els sectors populars. I això és el que penso que hauríem de començar a parlar de com cal redistribuir la riquesa a casa nostra i com cal, per tant, fer que tothom tingui l'exercici dels seus drets de vivenda, de treball, d'alimentació, de sanitat i que els tingui garantits. Avui no els té. Gabriela, Guillermo, torno a ser aquí, que havia desaparegut perquè se m'han penjat dos ordinadors en 20 minuts, per tant, porto un bon promig. Ara estic amb el mòbil, si es penja el mòbil, vaig esneu fent i jo aniré a fotre una travesseta. Parlant d'aquesta redistribució de la riquesa, m'ho ha situat molt bé, Gabriela, i després de veure precisament no, que aquesta situació, que aquesta crisi torna novament a afectar les persones, no, els col·lectius que sempre són els més vulnerables. Avui mateix es feien un reportatge a la televisió on es veia clarament, per exemple, no, col·lectius, per exemple, com les dones migrants que són cuidadores, com se les està explotant en aquests dies, que malament ho estan passant. Però precisament la setmana passada vam veure com hi ha altres famílies de l'estat espanyol que no ho passen tan malament, com pot ser, per exemple, la família dels Borbons. No ho estan passant gens malament, al contrari. Guillermo, vosaltres teniu una experiència, una llarga experiència, no sou els únics, no? Avui, deixeu-me que també que me'n recordi amb el Toring, no? Que fa gairebé 2 anys que està a l'exili a Bèlgica per haver dit una cosa que ara veiem que és òbvia, no? Que els Borbons són uns lladres. Però vosaltres també heu tingut experiències complicades, no? En aquest cas, amb la monarquia, per haver fet el que feu sempre, que és posar-vos amb tothom, no? Fer crítica àcida amb totes les... amb qui faci falta. I en el vostre cas, doncs en diverses ocasions heu tingut des de segrestos de revista, persecucions o judicis. Per què creus que en un estat del segle XXI no es pot fer broma sobre la monarquia? Jo crec que les institucions, així, els poders, les forces vives, no els hi agradaria que no ens agrada que fem humor sobre la monarquia, que és una institució que és anecdòtica, vull dir, és un símbol i prou, no? Aleshores, crec que el que hem aconseguit és que sí que es pugui fer humor sobre aquesta institució i com qüestionar aquesta institució com a través de l'humor, com es pot qüestionar qualsevol altra institució, no? I és cert que no ha estat fàcil, perquè durant dècades hi havia com una mena de pacte no escrit de no agressió a la premsa, no? Ni tan sols agressió humorística, no es podia. Era una cosa com la monarquia era una institució intocable. I mica en mica, el que és perfectament normal i el que hauria de ser perfectament normal a una democràcia, que és que totes les institucions puguin ser qüestionades, doncs ho hem anat aconseguint. En el cas del Jueves hi ha una diferència, per exemple, ara que deies amb el Tònic, hi ha una diferència entre el Jueves i amb el Tònic, que és que el Jueves és una revista molt consolidada, és un negoci que rutlla i que tenim recursos per defensar-nos, perquè som professionals, ens dediquem a això. En canvi, el Baltònic és un rapero que no té els recursos que té una editorial, diguéssim, consolidada. És un noi que a casa seva doncs, va fer un rap i l'han condemnat i li han, diguéssim, esgarrat la vida perquè està exiliat i això és realment greu. Quan s'ataca el Jueves
per fer un acudit sobre la monarquia, la policia, alguna institució d'aquestes suposadament intocables, el que s'està enviant és un missatge a tota la població de si toqueu segons quins temes, doncs passareu pels tribunals. Hem de dir que nosaltres, realment, com a revista, ens beneficia que es parli de nosaltres. I realment, quan ens casquen una querella d'aquesta mena, indirectament, tot i que és, diguéssim, un atac flagrant als nostres drets com a ciutadans, ens fan un favor a nivell, diguéssim, mediàtic, publicitari. Per tant, els hi surt una mica el tret per la culata. Va ser el cas, sobretot, de la portada segrestada 2007, que van fer amb el Fondavila i el Guillermo Torres, que s'ha convertit en la portada més famosa del Jueves de la història. I allò va ser una campanya de màrqueting que mai haguéssim pogut pagar des de la revista. Per contra, es va condemnar a dues persones innocents per fer la seva feina i això és una cosa que no s'havia vist en moltíssim temps i que crec que va canviar algunes coses, perquè des d'aleshores s'ho pensen una miqueta més a l'hora de denunciar segons quines coses. Per tant, jo crec que és un mini punt. S'han anat guanyant mini punts a favor de la causa i ara s'ha de dir que, tot i que molta gent no li faci gràcia, crec que s'està fent humor sobre la monarquia punyent tant a revistes com a internet, com a programes de televisió, i això em sembla que és el que s'ha de fer. I tu, Gabriela, hem vist aquests dies com, precisament, no? La setmana passada, just quan començava aquesta crisi sanitària tan, tan bèstia que acompanyarà aquesta crisi social que vosaltres dos estàveu comentant, i també una crisi econòmica, no? que està afectant ja moltes persones. Cal recordar que només a Catalunya gairebé 400.000 persones ja han perdut la feina, no? Els han aplicat un expedient de regulació temporal, esperem que sigui temporal, d'ocupació, i per tant, de moment estan al carrer. Per tant, serà una crisi molt dura que, com sempre, plourà sobre mullat. I hem vist aquests dies com s'han intentat novament que s'engegués aquest procés de comissions d'investigació, al Congrés dels Diputats, per tal de veure exactament, no?, tots aquests xanxullos de la Casa Reial, no?, que ho han intentat tapar a través del coronavirus. Pedro Sánchez va dir, literalment, ho tinc aquí, va elogiar el compromiso con la transparencia y ejemplaridad de la Casa Real. A tu, Gabriela, què et sembla que hi hagi una part del que s'havia considerat l'esquerra espanyola, no?, que estigui tancant files amb els Borbons d'aquesta manera? A què li dius, esquerra espanyola? He dit del que s'havia anomenat com esquerra espanyola. El PSOE i a Unides Podemos? Ah, val, és per aclarir-me. A veure, voldria matitzar una cosa que ha dit el Guillermo, i que segur que estarem d'acord, Guillermo. Sí que hi ha un pacte escrit. Clar que hi ha un pacte escrit. Hi ha un pacte escrit que defensa la monarquia, i aquest pacte escrit es diu Constitució del 78. I aquest pacte escrit el va signar, el va potenciar, el va elevar, el va defensar el PSOE. I el va defensar en el seu moment concret també el PC, que aleshores també era un partit d'esquerra, suposo, no, Mauri? Per tant, sí que hi ha aquest pacte escrit, i aquest pacte escrit és el que diu que aquest país és el Reino d'Espanya, que el jefe de l'Estat era don Juan Carlos i ara és el Felipe, i per tant aquí hi ha un pacte absolutament tancat, i un pacte que el PSOE, tot i que en un moment donat va semblar que podia fer algun gesta, és un pacte intocable. Intocable. El que jo no entenc, i em costa moltíssim d'entendre, és que Unides Podemos no estava subjecte a aquest pacte. Ell no existia quan es va signar i es va aprovar la Constitució del 78. Per tant, ell podia al·legar que ell no formava part d'aquest pacte. Jo penso que ell, el problema és que ha sigut víctima d'un altre pacte, del pacte que ell ha fet amb el PSOE. I, per tant, acabem dient allò, los amigos de mis amigos son mis amigos. I, per tant, Unides Podemos tampoc ha facilitat i també s'ha posat en contra de que la comissió d'investigació es fes. Jo penso que aquesta és una lacra que és espectacular, perquè, a més, tenim una monarquia que és una monarquia... O sigui, no hi ha cap monarquia democràtica, absolutament, perquè la monarquia és l'antítesis de la democràcia. La monarquia és l'antítesis de les constitucions liberals. La monarquia és l'antítesis del treball útil. La monarquia és l'antítesis de
tot lo sensat que socialment podem tenir. Ara bé, aquesta monarquia espanyola encara és pitjor, perquè va ser una monarquia, com tots sabem perfectament bé, feta a dit per al dictador. I, per tant, allò de atado y bien atado va ser cert, ho va deixar atado y bien atado. I ho va deixar atado amb aquesta monarquia i amb aquell pacte constitucional que és el règim del 78. I jo penso que això és quelcom que ho hem de tenir claríssim. Vull dir, i jo me n'alegro molt que vagin sortint aquests escàndols a la Casa Real, no perquè personalment els vulgui cap mal, és l'institucionalitat, que em sembla una autèntica veritat, caduca, classista, antidemocràtica, etc etc. I a més molt cara de mantenir. I a més molt cara de mantenir i a més roben, no? Però, bueno, això és el que tenim i això és el que jo penso que tots plegats hem d'intentar. Jo demanaria, cada cop jo penso que hi ha sectors de la població més clars i que han obert els ulls davant de realment quin és el paper, la funció d'aquesta monarquia. I jo penso que, tot i que estarem possiblement confinats, temo, aquest 14 d'abril l'hauríem, però d'una manera espectacular l'hauríem de celebrar. No sé si amb cacerolada, no sé si és posant banderes als balcons, però d'alguna manera, mira, us ho dic a Òmnium, Òmnium. A veure si el 14 d'abril podem fer una sonada celebració del 14 d'abril, perquè tenen molts punts perquè ho celebrem molt. De fet, just fa una setmana, avui fa una setmana que el Borbó, Felip VI, feia aquella locució, encara estem esperant que demani disculpes per la corrupció, no del seu pare, sinó d'ell mateix, no? Perquè a més han confessat que ell també sabia que el seu pare feia tot això, per tant, que ens en podem creure tot plegat, i la ciutadania feia aquesta aixordidor de cassolada, no?, que retornava per tot arreu. Tu, Gabriela, deies ara mateix, no?, que no hi ha monarquies que siguin democràtiques, però en tot cas sí que hi ha democràcies amb monarquies on l'humor, Guillermo, potser es porta millor que no pas l'humor o la crítica a la Casa Reial, sense haver de ser humor, no?, simplement aquesta llibertat d'expressió que pugui portar-se fins als límits. No sé si coneixes altres democràcies a Europa amb monarquies on hi hagi situacions com la que pot viure el jueves, no? Sí, aviam, el cas paradigmàtic és el Regne Unit, que és una democràcia molt consolidada. Sí, també és cert que és una monarquia parlamentària molt consolidada, però bueno, els anglesos s'ho prenen d'una altra manera i sí que són molt crítics i sí que fan tota la mofa i befa de la seva família reial. I, de fet, en certa manera es pot dir que el fet de que això es pugui fer reforça la pròpia institució en certa manera, no? És a dir, un símbol, una institució, és feble si no tolera cap mena de crítica o cap mena de tractament humorístic de la seva pròpia institució. Per tant, els anglesos també són molt particulars, eh? Però, per exemple, els anglesos, tot el que són els delictes de difamació estan despenalitzats. O sigui, van pel Codi Civil, no van pel Codi Penal. És a dir, no et demanaran mai presó per un acudit. I mira que no és un país sospitós de ser republicà, no? Però bueno, això ja són les particularitats que té cada país. Com deia la Gabriela, aquí aquesta mena de silenci absolut que durant dècades hi ha hagut respecte a la monarquia és perquè el cap de l'Estat és un hereu de Franco, vull dir, és un hereu d'un dictador i d'aquesta mena de silenci sepulcral, la que no es pot tocar perquè encara que no tingui els mateixos poders que tenia Franco, hi ha aquesta mena d'actitud reverencial cap al capitost de l'Estat, no? I, escolta, estàvem parlant de la monarquia, Guillermo, però també hem vist aquests dies que els militars també tenen una presència molt important, no? Cada dia és lunes, avui és jueves, però també és lunes, no es ponem els firmes, i tot aquest llenguatge que gràcies als insubmisos ja no vam haver de fer la mili, no vam haver d'aguantar aquests disbarats, no? Jo no vaig haver de fer absolutament res, i com jo, doncs les generacions que ens han seguit, gràcies a tanta gent que se la va jugar, no? Però no sé si us ha sobtat, no? Guillermo, si t'ha sobtat. Jo estava recordant ara que tu deies que hi ha institucions a vegades que els costa entendre l'humor. No sé si l'exèrcit també és una d'elles. A Catalunya i també l'àmbit de l'humor hi ha, en aquest sentit, tradició, no? Ens situem al segle XX, inicis del XX, al 1905,
amb aquell acudit publicat a la Veu de Catalunya que provoca, no?, aquell assalt de dels militars. Amb els militars sí que es pot fer humor o tampoc és, tampoc s'ho prenen massa bé? No s'ho prenen gaire bé. De fet, fa cosa de... Fa ara ja 3 anys la Guàrdia Civil ens va plantar una querella perquè vam fer un dibuix i un article que dèiem que els mandos, o sigui, l'oficialitat de la Guàrdia Civil eren uns psicòpates feixistes. I això no els hi va sentar gaire bé. I van plantar una querella, però no, es va arxivar de seguida perquè el jutge va considerar que allò era llibertat d'expressió, etc etc. No? Que fins i tot entre les institucions encara hi ha classes, no? No és el mateix que la monarquia, que igual la Guàrdia Civil, que... però bueno, no els hi fa gaire gràcia. I durant els últims temps crec que s'han vist forts, aquestes forces així... diguéssim, més, que tenen la repressió com una eina més recurrent i s'han vist forts, han tret pit durant força anys. I ara sembla que que sobretot els tribunals d'Europa, no?, està assentant una mica una nova doctrina i segons quines coses que s'han perseguit molt durant aquests anys, doncs ara la doctrina està canviant a la força, perquè Europa ha dit el que ha dit i perquè la justícia espanyola li deu obediència a aquesta justícia europea, que en aquest cas jo crec que és positiva, és més civilitzada, no?, que la justícia espanyola. I els joves, per altra banda, sempre han fet molta conya de l'exèrcit. Hi havia l'enyorat dibuixant Ibà, tenia allò, Històries de la puta mili, que retratava, doncs les interioritats de l'exèrcit, del servei militar, de forma, diguéssim, molt, molt graciosa i molt, molt xusquera i alhora molt humana, no? I diguéssim, doncs, de fet, el jueves que es publicarà la setmana vinent, recuperant l'estil aquest de l'Ibà, d'Històries de la puta mili, tenim preparada una historieta on hi ha militars pels carrers de les ciutats de l'Estat, doncs una mica recobrant aquest esperit d'Històries de la puta mili, però en els nostres dies de confinament. Avui, precisament, jo abans us deia que us parlo des de Badalona, l'exèrcit ha anat a l'Hospital de Can Ruti per desinfectar es veu i l'Hospital de Can Ruti els hem dit que no calia que entressin, que ells ja sabien fer la seva feina i, per tant, els hem dit que es podien quedar fora. I també hem vist imatges de l'exèrcit, per exemple, en alguns barris de València anant a perseguir... droga, que dius, exactament no és aquest el paper. Jo crec que això igual és més la vessant PSOE, que són una mica el poli bo, no? El PP és el poli dolent i el PSOE és el poli bo, no?, que intenta, diguéssim, blanquejar l'exèrcit quasi com una mena d'herois, com supermans, no?, al servei de la ciutadania, i potser és una estratègia perquè no es digui, no?, que t'estan posant tots els recursos de l'Estat a l'abast de la ciutadania i com per blanquejar una mica la imatge que puguin tenir, però és que no cal, vull dir, per desinfectar un hospital hi ha personal sanitari qualificat i tu el que has de fer és contractar gent, personal sanitari, i que t'has passat anys retallant recursos i ara has de portar els soldats a que allà passin la fregona. Això no té cap mena de sentit. De fet, si ens ho parem a pensar, és ridícul. De fet, quasi que és tot un absurd. I tot això crec jo que és més aviat per blanquejar la imatge que es pugui tenir de l'exèrcit. Gabriela, tu que ets una persona amb experiència en brigades de pau, quan sents cada matí això de que te pongas firme, què penses? Què et ve al cap, no? Què penses que hauria de fer un exèrcit en una situació com l'actual? No hauríem d'oblidar mai una cosa que es recordava el Quique Sánchez, que és un company del centre de l'AS, amb un article maquíssim que ha fet sobre matar el virus amb canons, que ens explica d'on ve el vocable alarma. Alarma ve d'un vocable italià que és allarme, que és la contracció de a les armes. Per tant, alarma és el que cridava quan venia l'enemic, aneu a les armes per disparar. I realment l'estat d'alarma estem veient que està en aquests moments responent a això. Jo crec que el que és gravíssim és que, i lligant amb el que dèiem abans de la monarquia, és que el Borbó, a més de cap de l'estat, és cap de l'exèrcit.
El Borbó és cap de 120.000 efectius. Un exèrcit absolutament desproporcionat per la feina que fa, per la ciutadania que som, etc, etc. És un exèrcit que des del 2008 a ara s'ha gastat 200.000 milions d'euros i que sortim a 42 milions diaris. 42 milions diaris. És, a més, un exèrcit que la seva despesa, la despesa militar del conjunt de les forces armades, ha anat pujant a partir del 2014. I quan van haver-hi les retallades, va tenir menys retall el pressupost, la despesa militar, que Foment del Treball i que Educació. La despesa militar va disminuir un 10%, Educació un 14% i Foment del Treball un 14%. Per tant, aquests senyors que ara surten i que ens diuen que somos soldados, que el virus és l'enemigo, etcètera, etcètera, són aquests senyors que diàriament ens costen 42 milions d'euros. Són una UME, també, una unitat militar d'emergència, que pot semblar-me perfectament bé que una unitat d'emergència munti un hospital de campanya perquè falten llits. Després veurem per què falten llits. Però no cal que sigui unitat militar d'emergència, sinó unitat d'emergència. Tots els diners que ens costa la UME construïm un sistema d'emergència civil, que és el que hauríem de fer. Tenir un servei d'emergència civil. Això seria perfecte. Però no només això, sinó que preocupa molt com el govern ha permès i està permetent la militarització de l'emergència. Això és una emergència sanitària. Aquí el que falten són els llits que ens van treure les retallades. Aquí el que ens falta són el personal mèdic i sanitari que ens van treure les retallades. Aquí el que falta, en tot cas, és ocupar les clíniques i els centres i els hospitals privats, que quan ha convingut els hem salvat i quan ha convingut els hem subvencionat, i tenir-los durant tota l'emergència absolutament integrats amb el servei de salut. Això és el que cal. No ens calen militars amb uniforme pels carrers identificant a la gent. No ens cal que ens diguin que som soldats. Jo no vull ser el soldat. Jo vull ser una bona ciutadana. Vull ser una ciutadana humana i solidària. I, per tant, jo no vull disciplina. Vull sentit comú. Vull raonament. Vull solidaritat. No vull disciplina. No vull disciplina. La disciplina no serveix, perquè quan tu ets disciplinat vol dir que no raones. I jo el que vull és actuar amb raó, amb raonament. I això no ens ho donaran els militars dels carrers. I preocupa, perquè fins i tot el PSOE ha militaritzat el seu llenguatge. Aquella roda de premsa on hi havia més militars amb medalles i uniformes que civils era patètica. Era absolutament patètica. Vull recollir un parell de frases que em van colpir moltíssim. No sé si les trobaré, perquè em van colpir tant que les tinc aquí guardades. No, sentir dir... Bueno, pues no, ara les trobaré, però és igual. Quan deien que esto es una guerra y todos somos un ejército, no, estan molt equivocats. Aquest. Per tant, jo li diria a la ciutadania que quan demanem que els Borbons tornin els diners, són més gent que han de tornar diners. Han de tornar diners sota els corruptes. Ha de tornar diners els 60.000 milions la banca, que encara no els ha tornat. Ha de tornar aquests 42 milions diaris. Quantes mascaretes tindríem per 42 milions diaris? Quants respiradors tindríem? Els respiradors que no es van comprar amb les retallades. Vull dir que ens estan volent donar una imatge de l'exèrcit com un cos social de benefactors humans. Un exèrcit és un cos armat, és un cos preparat per la guerra, a les armes, no? Per tant, jo penso que aquí ens hauríem de posar profundament clars de que no volem aquesta militarització. El Suárez, una vegada fa molt de temps, quan era president, va dir, som molt joves, potser no us en recordareu, sacar a l'ejército a la calle es fácil. Lo difícil es volverlo a llevar a los cuarteles. I si la nostra societat es comença a acostumar i no s'enfronta a aquesta presència contínua dels militars al carrer, la continuarem veient. I possiblement la continuarem veient quan passi la crisi del coronavirus i vingui la segona part de la crisi del sistema capitalista, del neoliberalisme, que va començar el 2008, l'última fase. Per tant, anem en compte, anem en compte.
Crec que l'exemple, no?, que ha passat avui a Can Rutí és, diguéssim, és bonic en aquest sentit, no?, que siguin els propis que s'estan jugant la vida als hospitals, que els diguin els militars, nosaltres ja fem la feina. Tu parlaves ara... Però un moment. El de Can Rutí no té perdó de Déu, perquè, a més, l'alcalde de Badalona, que és el que va demanar l'ajut de l'exèrcit, i per això l'exèrcit hi va anar, no han consultat ni amb la consellera de Salut ni amb la directiva de Can Rutí. O sigui, a les armes. Ells es salten tots els nivells, es salten totes les representacions i ells van a lo seu. Això és gravíssim. Això demostra aquesta manera disciplinada d'actuar, que ells marquen la disciplina, ells marquen l'ordre i ells marquen el què. I es passen per on allà on volen la representació i qui té la representativitat de mandat tant a nivell de Catalunya com a nivell del propi hospital de Can Rutí. Em diuen que ens queden uns 10 minuts i hi ha algunes preguntes que també ens ha arribat que us vull traslladar. Sí que m'agradaria fer una reflexió ràpida. Ahir un ciutadà com tu ara deies, ciutadans exemplars, a més un insubmís, una persona que coneixeu bé, en Jordi Cuixart, feia una carta des de la presó on precisament venia a dir, escolta, què està passant? Que l'Estat està traient borbons, militars, una resposta al segle XIX amb una crisi del segle XXI, no? I en aquest sentit, Maria, que valoréssiu també, no? En aquest cas, la Gabriela o Guillermo, aquí, quina la resposta ciutadana que entenc que sí, no? Que està sent, doncs, exemplar en aquest sentit, sense haver de recórrer aquests mandos únicos ni aquesta disciplina militar, no? Sí, això jo crec que la situació és de la doctrina del xoc, és una de manual, vull dir, s'aprofiten que hi ha com una mena de trasbals, que estem tots molt preocupats i tal, per intentar implantar normes i fer passar per normal coses que no ho haurien de ser, no? I d'aquí, doncs, aquesta solemnitat, no?, que a les rodes de premsa hi hagin senyors amb uniforme i 1.000 medalles, i això jo crec que la gent... El que hem de fer és no normalitzar-ho, no? Qüestionar-ho. I fins i tot, si podem riure'ns d'això, jo crec que és un granet de sorra per recuperar la normalitat que hauria de ser. Però precisament, Guillermo i Gabriela, tots dos, aquests dies, aquella gent que des de l'humor o des de la crítica sense humor ha gosat qüestionar algunes d'aquestes coses, el fet que hi haguessin militars, els borbons, han vingut a dir, no, escolta, ara no és moment de protesta, ara és moment d'anar tots units i de remar plegats. Per tant, què en penseu d'això? Hi ha lloc, en situacions com aquesta tan dures, hi ha llocs per la crítica social, per l'humor, per la reivindicació, o no? O ho hem d'aparcar? Jo penso que si una cosa permet el confinament, és que la gent, entre atac de nervis i atac de nervis, com els que tinc jo, tingui temps per pensar, tingui temps per reflexionar i tingui temps també per estar més curós a una sèrie de raonaments que possiblement no ha tingut oportunitat de fer-ho en altres moments. Jo penso que la crítica, si és basada, si és argumentada, si és sòlida, és necessària. És necessària. I una altra cosa no té res a veure amb que es digui i després tots a una tirem endavant amb el que calgui. Però això és curiós que es digui ara, als mals ciutadans, perquè nosaltres estàvem advertits. Hi havia una advertència des del mes de gener que diaris com El País, diaris com L'Ara, diaris com la Gaceta Mèdica havien tret opinions de gent, de científics, que deien que aquesta era una situació que anava a greu, que aquesta era una situació que es podia tornar incontrolable. Dues setmanes abans es va parar la concentració del mòbil, quan ja estaven aquestes advertències. Aquestes advertències que en aquell moment no eren advertències crítiques, eren advertències. I no es va fer res. Es va trigar. Teníem a Itàlia, teníem a França. No s'ha fet res. I ara, la gent que ara surt des del món científic, parlo des del món mèdic, que parlen i surten senyalant que s'han de fer coses diferents, que s'han de fer coses més ràpides, que s'han de prendre mesures més dràstiques, ara són els que són considerats que no estan ajudant, que estan criticant. Això em sembla una barbaritat. Em sembla una barbaritat. Guillermo, com ha estat humor i crítica social enmig d'una pandèmia com aquesta? Doncs com bonament podem. Jo crec que la gent és comprensiva. Jo crec que amb els temes més sensibles que ens afecten a tots s'ha de poder fer humor,
Ara, potser l'has de fer amb una miqueta més de tacte, no? Vull dir, amb una miqueta més de... bueno, t'has de fer entendre millor. No pots dir qualsevol bestiesa, tot i que al jueves tenim tendència a dir moltes bestieses, però has d'intentar, diguéssim, afinar una miqueta més el missatge i intentar ser divertits, com sempre. Però no, no, ho veig diferent a altres temes. S'ha de saber fer bé. Un parell de preguntes... Digues, digues, Mariana, digues. No, no, dic que només cal tenir un WhatsApp i entrar i veure com la gent està desplegant un sentit de l'humor, una creativitat en fer coses que és inaudit, que és inaudit. Vull dir, hi ha un nivell de creativitat que jo quedo astorada de la riquesa i de la finura, perquè hi ha algunes que realment són impresentables, però la majoria són absolutament simpàtiques i et fan passar un bon moment i et fan frivolitzar una mica aquest tancament dràstic que tenim, no? Un parell de preguntes que ens arriben ràpid, que ara sí que estem ja acabant. Guillermo, ens diuen si vosaltres que heu rebut denúncies, no, des de la monarquia, la policia... com han acabat? Deies que amb la monarquia havien acabat... vaja, van acabar malament, perquè sí que van acabar condemnant a dos companys. En altres casos, com han acabat tot plegat? El cas de la policia, que va ser molt sonat arran d'un acudit sobre antidisturbis i cocaïna, vam estar, el Joan Ferrús, que és el subdirector i autor de l'acudit, i jo, vam estar imputats durant 18 mesos. Finalment es va arxivar, l'Audiència Provincial de Barcelona ho va arxivar, quan ja, diguéssim, tot el sofler dels fets de la tardor de 2017 ja havia començat a baixar una mica, ja no estaven tan guerreros, però ens vam passar 18 mesos imputats per una cosa que s'hauria d'haver dirimit en un plis-plas, i el missatge que va calar entre la gent era que no es podia, que la policia era intocable, que qualsevol acudit que fessis així una mica àcid sobre la policia en aquells moments o sempre, doncs que acabaries als tribunals. I nosaltres, com deia, nosaltres perquè tenim recursos, però una persona que no tingui recursos, que ho faci des de Twitter o casa seva, és un problema molt gros. I això, a més, amb la llei Mordassa, encara ho han pitjorat tot. Llei que, per cert, tornem a recordar que es va comprometre el PSOE, que quan governés la trauria, ja farà 2 anys que governen, i la llei Mordassa la seguim tenint allà. Per tant, esperem que... Em temo que al PSOE li va bé la llei Mordassa, en certa manera, i igual no es dona gaire pressa en treure-la. Escolteu, última pregunta molt ràpida. Diuen, veieu possibilitats que la protesta, que les protestes contra la monarquia, contra tot el que hagi de fer, es reactivi una cop acabi el confinament, o el confinament ens farà aplacar una mica tot aquest ànim de protesta? Què creieu? Sí, molt ràpidament. Jo espero, desitjo i confio i faré el possible perquè aquest republicanisme antiborbònic no palli. Jo penso que la gent veu, veurà, analitza i pondera. I jo penso que hi ha moments on hi ha gotes que vessen. I en moments com aquests, d'aquest nivell de tragèdia, de ser víctima d'un sistema sanitari que ha estat absolutament incapacitat per assumir tot, que a més et vinguin que algú que teòricament és realeza, sigui un lladre comú i a més no se'l pugui imputar i a més no se'l pugui jutjar, això és molt indignant. I jo penso que hi ha moments en què benvinguts siguin aquests desastres si serveixen per solucionar el desastre que en si representa la monarquia. Guillermo, una frase final. Doncs que a l'estat espanyol necessita un referèndum sobre monarquia o república, ja. Molt bé, doncs a veure si post-confinament aconseguim, no, que algunes d'aquestes coses es puguin vehicular. Escolteu, moltíssimes gràcies a tots dos. Ha passat volant i, a més, disculpeu alguns problemes tecnològics entremig, però crec que ha estat una conversa no només molt agradable, que evidentment no podria ser d'altra forma amb vosaltres dos, sinó que, a més, també molt enriquidora, i en aquests temps que encara que estiguem tots a casa, doncs també és important seguir treballant, seguir esforçant-nos en crear, no?, una consciència crítica, una ciutadania crítica. Gràcies pel paper que feu des del jueves, no?, per seguir insistint. I per això és tan important que els quioscos segueixin oberts i que puguem tenir aquesta informació i aquesta crítica des dels mitjans de comunicació, que és una revista com el jueves. I també gràcies a Gabriela sempre pel teu activisme, encara que ara mateix estigui tancat entre 4 parets, però que desborda aquestes parets i avui ho hem pogut comprovar.
moltíssimes gràcies a tots els que ens heu seguit. Doncs també gràcies per ser-hi sempre. Recordeu que cada vespre, que cada dia, vaja, teniu a diverses propostes des d'Òmnium per seguir en streaming, des de propostes culturals fins a aquestes propostes també de reflexió sobre els temps que estem vivint. I, per tant, esperem tornar-nos a veure a la propera convocatòria que farem ben aviat. Gabriela, Guillermo, moltes gràcies, i a la resta també una abraçada. Adéu-siau. Gràcies. Adéu.